Bon dia. Un any més estem ací al Portal Riquer celebrant el 9 d'octubre. Bé, la sanitat, l'educació, la llibertat d'expressió i la independència judicial són els 4 pilars bàsics de l'estat de dret en un país democràtic. No haurien d'estar a mercè dels capricis del govern de torn. No els dona dret a hipotecar les nostres vides durant generacions. Els darrers mesos hem sentit a parlar molt sobre la privatització de la sanitat pública, però segons la Llei General de Sanitat són titulars del dret a la protecció de la salut i a l'atenció sanitària totes les persones que tinguin establerta la seva residència al territori estatal, i el finançament d'aquest sistema sanitari es manté gràcies als impostos als que tots contribuïm. També, aprofitant el clima d'incertesa que genera la crisi econòmica, proliferen les veus que reclamen la instauració de mecanismes de repagament, com a única alternativa per garantir el manteniment de la sanitat pública. Però aquest repagament constitueix un entrebanc per a l'accés a la salut dels col·lectius més desafavorits i trenca els principis d'equitat i solidaritat del sistema sanitari públic. El sector sanitari públic estem patint un espoli continuat amb les retallades salarials del 2010 i 2012, la paralització de la carrera i el desenvolupament professional i les pujades de l'IRPF i l'IVA. Però tampoc els usuaris i usuàries no estan exempts dels efectes negatius de les polítiques neoliberals contràries als serveis públics de la Conselleria de Sanitat. Per això, cap ciutadà d'aquest partit no pot ni ha de permetre que es retallin les despeses sanitàries simplement per acontentar el Banc Central Europeu, el Banc Mundial i la Unió Europea. La salut dels ciutadans i de les ciutadanes és més important que la de qualsevol moneda. La salut de l'euro no justifica l'esforç econòmic desmesurat que ens imposen des de Madrid, en major mesura a la classe treballadora, que en cap cas ha generat la pèrdua de recursos econòmics, que ha enfonsat l'economia de l'estat espanyol, però sí ha de pagar el deute de la despesa excessiva, injustificada i inútil que han generat els partits centralistes, els de tota la vida. El bloc Compromís té molt a dir als ciutadans i les ciutadanes valencianes, i al bloc Compromís d'Alcoi estem segurs que prompte, molt prompte, estarem en disposició d'oferir les nostres solucions als ciutadans d'aquest país, perquè no som com ells, perquè oferim solucions i no problemes, perquè creiem en un servei sanitari públic i per a tots i totes, i perquè creiem en aquest país. Visca Alcoi i visca el País Valencià!